Molt bé, hola de nou. Han passat res, segons entre un vídeo i l'altre. Tot i que vosaltres heu estat fent un clic de més d'un segon. Quina tonteria que heu de dir. Bé, és igual. Tornem cap al nostre camí. Ah, espera, abans de tot... Va, anem a fer una partideta, no? Va, ja que juguem, s'ha de jugar bé, no? Juguem a tot. Sí, Giravoltorb. Això, senyores i senyors, és el minijoc que han ficat en lloc de les tragaperres, perquè els senyors d'Europa van dir que ficar les tragaperres en els Pokémons fomentava que la gent jugui a jocs d'azar. No sé vosaltres, però això és azar també. Bueno, azar quan es programa, perquè després ja és tot decidit. Vale, el joc consisteix en, bueno, com obtenir els màxims punts possibles, o, bueno, obrir totes les cartes que tenen el 2 o el 3, o totes les cartes, o saber on estan els Voltorbs. En aquest cas, aquí al costat, el de color verd, sabem que hi ha 7 punts en total i hi ha 0 cartes de Voltorb. Per tant, les he fet totes. Després, aquí em posa que també hi ha 7, o sigui, totes aquestes cartes són de 1. Per començar, mira... En aquesta hi haurà Voltorb, possiblement, i en aquesta també. Així que jo agafaré aquesta i aquesta. Vaya por Dios, hi ha un Voltorb. Ah, quina llàstima, sin fitxes. Oh. Lo bo d'aquí és que quan perds, no perds fitxes. Ui, aquesta l'he apretat sense voler. Mira, veieu aquí, 0, 0, 0. A vegades està bé perquè... Tapem la casualitat, pues et surten 3 o 4 que estan amb 0 Voltorbs, i llavors és molt fàcil. Aviam, aquí hi ha 2 i 2, aquí hi ha Voltorb fijo. Anda, pues no. Vale, aquí? Oh! Bueno, volia arribar al nivell 2, però és que si no m'estaré aquí 1000 anys. Nope. Bueno, pues això, vas guanyant... A mesura que vas guanyant les partides, et van donant més... A mesura que vas pujant de nivell, et van donant més fitxes. M'oblidava de comprar les Pokéballs! Si us plau, vull Pokéballs. Hola, ¿en qué puedo ayudarte? Quiero Pokéballs. Tu no vendes Pokéballs, fora d'aquí. Fue un pit fest tornado. Vale, pues mira, anem a comprar. Quantes puc portar? 15? Pues mira, comprem 10 Ultra Balls. Oh, no em donen l'Honor Ball. Bueno, és igual. I amb aquesta puc comprar 11. Pues compro 10. I de Pokéballs quantes puc comprar? Sí, 3, no? 3? Pues va, compro un Pokéballs. Sí. Molt bé, ja estem carregats, ja ens hem gastat tota la pasta en Pokéballs. Ciao, ciao. Molt bé, objectiu Ciutat Iris. Almenys així estaré al dia amb tots els altres Nuzlocs. Entre comillas. Som-hi. Ai, coi, que tinc la bici. Aquí ja t'he capturat. Aquí també. Parque Nacional. Aquí també he capturat, així que no interessa. Pum! Ruta 36. És una nova ruta? O és la... Ah, no! La ruta 36... Hòstia, no me'n recordo si la ruta 36 tenia... havia capturat Pokémon o no. Oh! He de lluitar! Per la pinta que té, és un mentalista. Un medium. Medium. Quasi. Un arbre. Jo també tinc un arbre. Em faig un tornado. Ha, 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 no pots. Un arbre que té destello. Li ha fet aprendre amb MT.
Que pesado, que no pots. Bueno, clar, és que no té, no té cap més atac, sinó ha de fer teletransporte. I teletransporte fallarà perquè no pot fugir d'un combat contra un entrenador. Cadabra! Cadabra, cadabra, cadabra. Pues tornado. Kinético. ¿Qué fa kinético? Qué puquet, pues ataca rápido. Hola. Ah, em fa baixar la precisió. Pulisso, no pots. Adeu. Que pringat. Hola, 500 puntacos. Puja't de cop. Pit al 18. Un altre arbre? O sigui, aquest no tindrà res, no tindrà ni placaje. S'ha quedat un puntet! Vinga, va, som-hi, som-hi! Anda! Que el Pit evoluciona! Primera evolució, sí senyor! Pit està evolucionant i evoluciona a Pit! Bere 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 ben Pidgeotto. Que en principi està malament, hauria de ser Pidgeot i Pidgeotto. Aviam, és que és la ruta 36. Ah, doncs pues sí, veus, és ruta nova. Primer Pokémon de ruta i és un... Anda! El Cérvol. Pues... Va, un tornado, a veure què fas. Ah, no l'afecta. Perquè és tipus normal. Volador normal, no és el Pit? O sigui, el Pidgey, Pidgeotto i aquests? És igual. Bueno, jo el vaig a capturar ja. Ai bé, ai bé, ai bé, ai bé, ai bé, ai bé. No! Hauria d'haver ficat el código Konami. Té hipnosis, que guai, no? Pokéball, Superball. Ahí ve, ahí ve, ahí ve y abajo, ahí ve y abajo. Oye. ¿Te he de fer un altre atac? Va, et faré un altre atac. Pues té un altre tornado. Ara sí, no? Ara t'has de capturar per nassos. Ara bé, no sé quin nom ficar-te. Ahí ve a baix, ahí ve a baix, ahí ve a baix, ahí ve a baix, ahí ve a baix. Sí, sí. Sí senyor, sí senyor. Stantler. Stantler, és que vaya nom. Quin nom li fico? Quin nom li fico? No sé quin nom ficar-li. Mira, per ficar alguna cosa, perquè com que tampoc el penso utilitzar. Aviam... Realtnuts. Pues vale. Vale, primer Pokémon de ruta ha sigut capturat. I jo no tinc ganes de lluitar contra tu, perquè ara em toca lluitar contra el Sudobudo. Hola. Sí, regadera. ¿Quieres usar la regadera? Sí. Ahí, ahí, tirant la regadera i pedalant a la vegada, eh. Animación al poder.
sudomudo. Un tornado. Ah, no, que es de... No, sí, es efectivo, ¿no? Ah, no, no es muy eficaz. Ah, claro, es agua, coño. Aprendió tornado, toma, Jeroma. Pues venga, McWhopper, es hora de lluvia. Sudomudo tornado, ¿eh? Ojo, al loro. Es aquí. Una patada baja. No lo puedo capturar con que es... No lo puedo capturar porque es... Es... ¿Cómo has dicho? Es Pokémon de evento. Es muy eficaz. Dios, tío, es que es una puta piedra eso. ¡Azote! ¡Ah! ¡Qué susto! Fuera, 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 fuera. El Deu Elix m'ajuda, perquè no és el primer cop que em quedo o així, eh? Pues va, xaval-me. Tornado. Luchar... rapidez, va. Està baix de defensa, també, així que... Ah, pues no. Au. Collons. Què li foto? Què li tiro? El girassol? Va, li tiro el girassol i li faig la tigocepa. I un problema menys. Ui, ui, ui. Vaya d'esto, eh? Toma la tigocepa! Adéu! Vull haver utilitzat el girassol a primeres. Ande, puja el 19. Girassol subió al nivell 19. Vale. Bien. Oh, un plantavalles. Quina il·lu que m'ha fet. Vinga, vinga, valla saranja, molt bé, estupendo. Valla melo, molt bé, estupendo. Vinga, vinga, vinga. Ja sé com funciona. Aviam, si jo vinc d'aquí baix, i d'aquí és on estava abans, lo normal és que pugi cap a dalt, no m'ho has de dir, gilip... Nova ruta, nova ruta, nova ruta! I el Pokémon de ruta és un... És un... És un... És un... Tan, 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 tan... Vaya por Dios, ja el tinc! Ja el tinc, ja te tengo! Huir. Segon Pokémon de ruta és un... És un... És un... És un... Pidgey, vale, vale, molt bonic. Ah, tio, passo, me'n vaig a la roda d'això secreta. Ah, no era aquí. Vaya file más tremendo. No, pensava que era per aquí. Oh, és que aquí he de lluitar, ja em fa mandra. Pokémon de ruta, va, el tercer. O el quart, o no sé quin és, ja he perdut el compte. Oh! Que desesperación. Vaya, quin Pokémon hi ha aquí especials? Que em surti un dito. Vinga, va, som-hi, som-hi. Mira, saps què et dic? Que te'n vagis a Fregis Espàrrecs. Adéu. L'última oportunitat, eh? Un altre cèrvol, vinga, va, fora, fora. Adéu. Que no mereixes ni la... No mereixes l'atenció, ja. Sí. Va, un combat doble no farà mal a ningú, no?
Va, aquí fiquem, aquí fiquem. Els tinc tots molt tocats. Va. Cosa i pit. Així els entreu una miqueta. Que són els... Són el... Hola, és veritat. El Cosa i pit són els inicials. O sigui, són els primers que vaig tenir. Bien, gemela Sati Shi. O Shisati. Shisati. Nah, és igual. Molt bé, va, aviam, què et fem? Buah, quina cagada. Doncs mira, et faré... Uf, com em faci un impactrueno o cagada pastoret, no? Puc fer un magnitud! Clar que sí! Magnitud! I adeu-siau a tot Déu! Menja el meu pit. Magnitud 7, todos muertos. Sí, casi. Oh, mira, tu sí. 100 punts, no està malament, no? Dame un ataque rápido y adeu. Oh, has mort. Oh, has perdido. Fota't. Oh, vaya por Dios. Combat doble, no combat doble, combat doble, no combat doble, combat doble. Ai, pues bueno, anem a fer la mateixa estratègia, vale? Pues mira, et faré... Un tornado... No, aquí, i tu una magnitud. Va, magnitud 10 i te'ls carregues. Metrónomo. Luz lunar. Ah, és per curar-se. Quina sort que has tingut. Magnitud 7, bueno, no està malament. Però no li treus molta vida. És que clar, és que són una miqueta tanques aquests també, eh? Tornado, l'altre farà metrónomo i l'altre farà destructor. Oh, otra vez. Fantàstic. Anava a fer el mateix tot el rato. Ui, quin mal! Però mora't d'una santa vegada! Ui, quins tanques que són, tio. Aviam, un ataque ràpido a tu i tu, oia. Estàs reando, que ser un déu. Estàs mort. Li podia haver tirat ataque ràpido al Wigglytuff perquè així li treia vida i després amb el... amb el magnitud els matava els dos a la vegada. Que cabrón. Ah, que no merda. Wigglytuff. Tu sí que fas tuf. ¿A cosa no le quedan más movimientos? ¿What? ¿Cómo que no le quedan movimientos? ¿Combate? ¡Ah! ¿Per què ha fet anul·lació i... ¿Per què ha fet otra vez i combat i anul·lació? Clar, no té ata... Hola, quina... Hola, que raro! No m'havia passat en la vida! I mira que porto la tira jugant al Pokémon! Que fort! Estic flipant! Uau! Que curiós! És que ara m'he quedat... Flipant, és com... Són aquestes coses que passen que... Tampoc t'ho preguntes com en plan de... Què passa si és una lluita amb un dito contra un altre dito? Què és el que passa? Que busques per internet... Bueno, internet estarà, però... Ai, clar, ah, ja he acabat l'altra vegada. Vale, pues mira, et faig un lanzarroques a tu. Però és d'aquestes coses que dius, no ho has vist mai, però si ho busques a internet ho trobes, però són coses que no ho has vist mai i t'ho preguntes. Doncs ara ja sabeu què passa quan a un li fan otra vez i després li fan anul·lació. Que fort.
Wow. Ay, pues mira, ataque rápido a tú y Pokémon. Yo qué sé, es que este autor toca deads. Lanzarrocas a tú y ya está. Ay, qué mal. Va rápido, que el temps pasa y el vídeo se encalla. ¡Oh! Tío, una rabia les tinga cuando dorman. ¡Ah, muy bien! ¡Fantástico! ¡Muy bien! ¡Ah! Ay, no, que no voy a fugir, pesado. Pues mira. Ah, que no tengo pociones, es verdad. Bueno, pues continúo. Pues actúa un ataque rápido y tú un magnitud. ¿Ankara? ¿Ankara dura la anulación? ¡Pero deja de dormir! ¡Pero deja de dormir! Menos mal que te has despertado. Fuera de aquí, hombre, ya. Oh, nivel 20. Sí, señor. ¿Anulación de qué? ¿De ataque rápido? Me caso en bloya, tío. Ay, por anulación, es verdad. Ah, pues, un tornado. Luchar, magnitud. Ayam, cosa, te has de despertar ya. ¡Ya! ¿Tres? ¿Cuatro? ¡Me caso en la...! ¿Tengo una tirria ahora? Hasta el pit hasta dormir y ya está volando. Me enviaré al Pau y a una otra magnitud. No, que está el Pau. Faré un lanzarrocas al Wiggly. Oh, ha fet gruñido. Venga, va, zombie. Uso destructor. ¡Uy, va! Menos mal que no han fet destructor dos cops. ¡Que se nos muere, Pau! Tú, Pau, como que no. A través de tu girasol. Bueno, el Pau almenys guanya experiència també, que també compta. Per què? Dos... Ah, mira, això és un doble bofetón. Hombre, ja. Cachin la Marsala. Pues mira, polvo veneno. Ai, que no és tipo hada. Metrónomo. Perforador, mana beba, vaya. Pues un super ataque, perforador. Vale, pues látigo cepa. Lanzarrocas. Vale, vas, que sí, pesado. Otra vez, vaya ataque, me chorra. Bueno, si le tiras aunque esté a... Mudius, ¿en serio? Pum, ya van dos cops, eh. Oh. Molve. Guanyat pasta. Vale, Pokémon de ruta. Ah, no, ya había capturado, ¿no? ¿Stanler? Sí. Ya Stanler. Mira, sortía un altre cop. Ay.
Molt bé, ja he arribat a Ciudad Iris. Anem a fer el Pokémon primer. Oh, Bill! Bill, sóc el teu fan, deixa'm parlar amb tu! Hola, soy Bill, ¿y tú eres? Astro dices, ¿sabes? Yo inventé el sistema de transferencia de Pokémon. Pero no lo desarrollo solo, por ejemplo, conoces la región de Hoenn. Ahí veo una chica llamada Aredia. Mejor el sistema de almacenamiento y lo hizo mucho más fácil de usar. Gracias a la colaboración de compañeros repartidos por todo el mundo, los sistemas de transferencia de almacenamiento se han ido perfeccionando. Bla, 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 sí. Pero no hemos dado el número de teléfono. Pues igual. Sí, va, Somi. Pim, bum, bim. Volve. ¡Somi! Vale, anem a agafar el Pokémon de ruta de... Oh, no, perquè no em sortiran Hoothoots. No, aquí no em sortiran Hoothoots, així que nanai. Mira, és el foto. Soy foto del retratista. No vull una foto de recuerdo. Aviam, pues... Anem a... Mira, on estan les xiques kimono? Ah, estan aquí. Hola! Vinga, va, anem a lluitar. ¿Cómo? Sí. Puto Team Rocket. Que vayas tope de malament. ¡Bú! Sempre la coreografia. L'espectacle el faig jo ara. Matant-te, hombre. Coffin. Està al 12, tio. Estàs al 12. Què és això? Ves d'anar a plorar-li al Giovanni. Un ataque rápido. Es venenoso. Oso. Bah. Tirurirurín. Molt bé. Sí, has perdido. Es importante. Si me pillo, me pasaré a mis días esperando patatas. Mejor no me pierdo tiempo. Adeu. Chachi. Uy. Tú. Dame la MO. Pam, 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 pam. Bien. Ya tengo surf. Adeu, Andreu. Ale. Ale, ale. Què més? Allò que això és fora de ruta, així que res. El gimnàs que és de tipus fantasma. Jo crec que ho deixaré aquí. I en el pròxim em dedicaré a fer la torre quemada, que està aquí dalt. Aquí és l'Ojalata. I aquí és la torre quemada. No. He trobat un éter. Ja sabia jo. Pues això, en el pròxim episodi aniré al gimnasio, la torre quemada, que sé que està el rival. I ens veiem en el pròxim episodi. Apa, adeu!